És un tenient, bona terra i mala gent. Que Albaida un poquet fanfarrons. És una guerra psicològica. La capital de la comarca és Ontinyent. Acabarem mal. El campanar de la vila d'Ontinyent té de singularitat altura màxima vora uns 72 metres. Nosaltres el que medim no és l'altura, sinó la qualitat. Efectivament. Camina per Ontinyent cap a l'estació on arriba la via que uneix este poble amb el del costat, Albaida. Vinc amb la intenció d'estudiar la relació d'estos pobles que rivalitzen en importància i capitalitat a la comarca. I perquè no m'acusen de partidista, no ho faré a soles. Quines hores són estes de plegar? És que el tren no arribava. Ja, vinga, tira cap a Albaida, que fem tard. Va, al·lucinant el que es pot fer en la tele, eh? Ale, anem al tall. Albaida i Ontinyent pertanyen a la comarca de la Vall d'Albaida. Albaida creix al costat del riu que li dóna nom, entre el riu Clariano i la Serra d'Agullent. Sempre ha viscut de l'agricultura, de la indústria de la cera i del tèxtil. Si passeu per ací, heu de visitar el conjunt històric format pel Palau dels Milà i Aragó, l'església arxiprestal o el Museu de Titelles. Ontinyent és capital de comarca i es considera, juntament amb Alcoi, la capital del tèxtil valencià. Pels seus carrers es respira noblesa. Famosa és l'església de Santa Maria, que es va començar al segle XII, però que té elements de totes les èpoques, encara que pràcticament tot el centre del poble és digne d'admirar. Seran d'admiració les paraules que es dedicaran els d'un poble a l'altre? Em fa l'efecte que no. És un tenient, bona terra i mala gent. Ontinyent, bona gent i bona terra. Efectivament. Que Albaida un poquet fanfarrons. Els d'Ontinyent volen estar un escaló més per damunt de lo que està tot. Que no mengen en casa per després poder ir a festes. Això és la fama que tenen. Un poc cregudes. Tu ho has dit, jo no, eh? Diuen que sí, que són més flatosos. Això és enveja tot. Sempre hi ha hagut el seu piquet. És una guerra psicològica. Creguts enfront de flatosos. Ja veus que per molt bonica que siga esta vall, la rivalitat està a peu de carrer. Per aclarir l'origen d'esta enemistat, ha arribat el moment de presentar els nostres savis d'avui. La rivalitat ha existit des de sempre. Des de la mateixa fundació dels pobles sempre ha estat ahí eixa coseta. Possiblement més d'Albaida cap a Ontinyent que d'Ontinyent d'Albaida. Nosaltres sempre hem estat molt mirant a tots els pobles de la comarca, gràcies al tema del marquesat. Això és molt cert. Ontinyent sempre ha vist cap al seu propi territori. El que passa és que al ser vila reial també i el rei viure tan lluny, el poder polític no el tenia Ontinyent. El marquesat d'Albaida, encara que el rang era inferior, tenia molt, molt més poder. Efectivament, nosaltres, el marquès era el que controlava el que tot és el centre de la comarca, aleshores sempre nosaltres hem tingut una visió molt més comarcal, perquè sempre que organitzem una cosa nosaltres pensem en Albaida més en tots els pobles del voltant. I si entres a l'Ajuntament d'Albaida el trobes els escuts de tots els pobles de la vall, cosa que Ontinyent no tenim. Exacte. Ho reconeguem. Realment Albaida era la capital de la comarca fa molts anys i nosaltres li vam llevar el puesto. I nosaltres diguem que la capital moral és Albaida. La capital de la comarca, arreglo de llei havia de ser esta. La comarca és la Vall d'Albaida. Ontinyent és la capital de la Vall d'Albaida, per molt que Albaida sigui Albaida. Ontinyent és més gran, i com és més gran, tenim que ser nosaltres la capital. Per ells és la Vall d'Albaida, no hauria de ser així, hauria de ser la Vall d'Ontinyent. Albaida, el nom del poble, el nom del riu, és el que ha fet que la comarca existirà. El fet que Ontinyent tingui la capitalitat no ha sigut cap impediment per a que s'accepti perfectament el topònim Vall d'Albaida. Això de que ho hàgiu acceptat em sembla que no està molt clar, perquè han hagut moltes veus que volien canviar el nom de la Vall d'Albaida. Ontinyent, les tendes, els comerços que tenen el nom de la vall, acaben en vall. Sí, ometen Albaida, no sé per què serà. Segur que estos veïns tan ben avinguts també han dedicat algun moment a inventar malnoms enginyosos per a punxar els del poble del costat. Comencem pels d'Ontinyent. Els d'Ontinyent sempre s'han dit, nosaltres diem, és de la mera. La frase típica
Mera-sa, mera-ja. Mera. Es diuen és de la Mera. És de la Mera. Mera, el poble de la Mera, Meruig. Per què diguem Meruig? Perquè ells tenen una forma de parlar un poc així estranya. I en vez de dir mira, ells diuen mera. I nosaltres diem, mira, els de la Mera. Som el poble de la Mera, Pitxera, clar que sí. Més nosaltres no ens embroquetem amb la vostra morca. La llegenda diu que aprofitem tota la morca, és a dir, les deixalles de l'olivera, de l'oliva, per fer els seus famosíssims ciris. Els ontinyents diuen la vall de la Morca. De la Morca, morquins. Morguins. Perquè havia molt d'oli, hi havia moltes almarceres. Però com que només Mere semblava poca cosa per als albaidins, s'han inventat un altre malnom ben curiós per anomenar els ontinyentins. Escolteu. Nosaltres, així, els Ontinyent, es diem usiets. Com? Usiets. Usietes? Usiets. Clar, a l'haver tant de noble es feia molta reverència i usia, i es va quedar, doncs això, usiets. Això de tindre molt de noble i ser una ciutat reial, usia per ací, usia per allà... Sí, diuen que quan venien els d'Albaida, però només els d'Albaida, anaven saludant a la gent, llevant-se el barret i dient usia, perquè, clar, com tots eren nobles, a veure si anava a trobar-se alguna persona que sí que ho fora realment i anaven a quedar mal. Les campanes han marcat la vida diària dels pobles valencians durant segles. A Ontinyent i Albaida realitzen manualment els tocs, repics i voltejos per a donar l'hora, anunciar l'oratge, la mort d'algun veí, les bodes, els incendis i fins i tot si s'està practicant algun exorcisme. Com a curiositat, dir que els tocs de mort no eren igual per als rics que per als pobres, ni per als homes i les dones. En este cas, dones i pobres sempre han merescut menys tocs. Per què deu ser? A Albaida conserven la tradició de tocar les campanes a mà des del segle XIII. 8 segles d'història que vull repassar Antoni Berenguer i Martí Jordà, campaners del poble. He quedat amb ells a dalt del campanar. Espero no haver de pujar moltes escales. 96 escalons més i estem dalt del campanar. Entenc que cada campana val per a una cosa. És com una sinfonia. Exactament. Les campanes és un instrument musical d'altura i cada volta que toquen estan dient-nos alguna cosa. Però campanars com el d'Albaida ja quedaran poquets. Ininterrompudament som l'únic poble de la Comunitat Valenciana que ha mantès el toc manual i diari, per això estem en procés de declaració de bé d'interès cultural immaterial. Mai han parat les campanes, ni tan sols en guerra, en la guerra civil. En guerra es va quedar una campana en el campanar i n'hi havia una corda que anava a l'Ajuntament i feia tocs d'alarma des de l'Ajuntament. O sigui que els albaidins encara fan cas al toc de les campanes? Absolutament, clar. De la qual cosa no podem fer una demostració ara? Encara no tenim el toc d'avisar que està així el poble del costat. Tranquils, que tot arribarà. Però abans serà millor saber com fan això de les campanes al poble del costat. Rafa Cantavella, del Gremi de Campaners d'Ontinyent, ens aclareix tots els dubtes. La Colla de Campaners d'Ontinyent va néixer en el 1994. Som un total de 55 campaners, encara que el que són campaners que venen a voltejar i tot això som uns 20. Quants en sou així a Albaida? En aquests moments en som 15. Quantes campanes teniu? Este campanar té 10 campanes. En el campanar de la vila d'Ontinyent té un total de 13 campanes, que junt al Micalet de València és el que més campanes té a nivell de la Comunitat Valenciana. 6 es toquen a mà, que no tenen motor, i els altres 6 sí que tenen motors, no som suficient gent i aleshores necessitem l'ajuda mecànica. Així l'únic que actuen són mans, la força dels braços i les cordes. Ni n'hi ha ni polea, ni cadenes, ni fils de la llum, ni motors, veus alguna cosa? Ells sí que toquen des d'un campanar més alt. Bueno, depèn d'on es medisca. El campanar de la vila d'Ontinyent té de singularitat l'altura màxima de les mesurades de la Comunitat Valenciana, amb vora uns 72 metres. Nosaltres el que medim no és l'altura, sinó la qualitat. Vos han seguit, vos han copiat d'alguna manera els altres pobles? Hi ha campaners i molts d'ells, algunes voltes d'alguns pobles han vingut així a veure nosaltres el que fem. Han vingut d'Ontinyent, m'imagine. D'Ontinyent hem compartit moltes coses i moltes coses bones, com va ser l'entrar al tercer mil·lenni i van aconseguir que tots els campanars de l'Albaida tocar de forma manual i això van fer els campaners d'Ontinyent i els campaners d'Albaida junts. A partir d'ahir hem tingut una bona relació amb els campaners i hem intentat ajudar-se uns en altres en el que hem pogut.
I a guanyar diners vostè també des de sa casa, perquè tenim 50.000 pessetes per a vostè si sap on es troba el nostre campanar. I com deia Montleón, ara provarem si els habitants d'estos pobles saben distingir el seu campanar. Avisem que n'hem posat un per a despistar. I allò de les 50.000 pessetes, ja ho parlarem després. I si em pensa que és el d'Albaida? És el d'Albaida. Aquest és preciós. Ese campanari... Hombre, el d'Albaida, per supost. No sé. I és el d'on tenien també, no? No sé por gaire. Podia ser de Carrícola. Em sona que pot ser que sigui de Otos. L'enfoc això està trucat. Ese campanar és d'Ontinyent. D'ací d'Albaida. És d'Ontinyent? Este és el nostre, este. M'emociona i tot de lo bonico que és. Crec que és el de Santa Maria d'Ontinyent. Jo ja li dic que el d'ací no és. És el campanar més alt que hi ha en la província de València. Les cercaviles amb gegants i cabuts se celebren en molts pobles de la Comunitat Valenciana, però Albaida i Ontinyent tenen un caire especial. Els dos rivalitzen per exalçar la seva festa. La festa dels nanos i gegants, els cabells, com diuen a Ontinyent, és una festa molt arrelada als dos pobles. La tradició de gegants i cabuts als nostres pobles data del segle XV i fou heretada de la processó del Corpus de Barcelona. A Ontinyent els diuen cabets i tenen els gegants més alts de la comunitat, mentre que a Albaida els diuen nanos i tenen una cançoneta pròpia. Nanos i gegants, xicotets i grans. Per cert, on troben gent tan alta per als gegants? Perquè jo cabuts sí que en conec un cabàs. Perquè en desvele tots els misteris d'esta festa tan peculiar, he quedat al Palau de la Vila amb Rafael Sanchís i Xavi Llopis, responsables dels gegants i cabets d'Ontinyent. Pues veig ben acompanyats. Quina gent teniu així? Molt ben acompanyats estem avui. Quantes figures teniu? Són 3 parelles, una de gegants cristians, una de gegants moros i altra de gegants jueus, les 3 cultures que van conviure en l'edat mitjana. I de nanos? Així es diem cabets. En tenim 9 i representen personatges del cinema mut dels anys 30. I ahir darrere veig una estructura que sí seria els d'aquella època, no? Fet amb mímec i fet amb fusta. Correcte. Actualment són iguals? No, actualment tant els cabets com els gegants estan fets de fibra de vidre. Què pesen? Què poden arribar a pesar els gegants? Els gegants estan al voltant entre 45 i 50 quilos. I per a dur-los què fa falta? Bons muscles, bona esquena? Equilibri. Simplement sentit de l'equilibri. Al poble del costat, a Albaida, també tenen gegants i cabets? Bueno, allí crec que es diuen nanos i gegants. I són tan antics com els vostres? No ho sabem. Els nostres, la dada més antiga que tenim localitzada és de l'any 1609. De tota la vida, Albaida, nanos i gegants s'han fet tota la vida de nanos en gegants, antes que no en tenien. En el poble d'on tenim, els gegants i cabuts han anat ja per tota Espanya. És d'Ontinyent diran, pues jo veig els d'Albaida i a mi no m'agraden. Jo diria, sense veure d'Albaida, que possiblement els d'Ontinyent també siguin els millors. Els gegants i cabets d'on tenien, per supost. Tenen més tradició, són més lluïdors. Pues això jo no puc dir-ho, perquè no sé quins són més vells. Si és d'Albaida, pues Ontinyent no puc dir-ho, quan no puc dir-ho, no vull contar ninguna mentira. Ai, com és d'Ontinyent, ni hablar. Els d'Ontinyent estan agarrant ara un renom increïble. El ball dels cabets i dels gegants és un espectacle molt gran, és de veres. Ja hem conegut els gegants d'Ontinyent. Ara és el moment de fer una ullada a la tradició d'Albaida. Perquè ens ho conte, he quedat amb els seus responsables, Javier i Joan Urenya, al Museu Internacional de Titelles. Em presenteu a les parelles de gegants? Sí, aquesta parella és l'alcaldessa i l'alcalde, el marquès i la marquesa, la llauradora i el llaurador, i tenim el moro i la moro. Escolta, jo vinc d'Ontinyent i allí no són tan tradicionals, són més moderns. Sí, aquells gegants són més joves. Aquesta estructura és de fusta, des del 1940 que es va fer, és la mateixa. Vegem que té l'estructura de fusta, després té estos coixiners que són el suport pels muscles per poder treure'ls, i després té el cos en laminetes de fusta i rebossat de cartó. I què significarien? Què representarien? Els gegants representen sempre que s'obri la festa. La gent veu els gegants i diu, mira, ja has començat de pregó. No són més autèntics, els nanos i gegants. És d'Albaida o és d'Ontinyent? Jo crec que són els d'Albaida. També està clar a primera vista que és d'Ontinyent, són més moderns, tenen figures, personatges de la televisió, que això en aquell entonces no existia. A Ontinyent tenim notícies dels gegants des de 1609. A Albaida aparegueren en 1815 perquè els portà un rector ontinyentí, però les formes d'Albaida són les que sí que existien a Ontinyent en aquell moment, i Ontinyent les ha evolucionat d'una manera molt bonica. Heu desfilat alguna vegada junts?
Nosaltres amb ells sí, però ells amb nosaltres no. Això com es menja? Això què vol dir? L'any 1996 vam anar a participar en una trobada que van organitzar, però posteriorment no han vingut a participar en les nostres. Pues no m'ana mai. Tenim l'última visita de l'Aplec d'ací d'Albaida, però per circumstàncies no hem pogut anar a Ontinyent a desfilar. Jo vos ho poso ben fàcil i vos proposo que fem una cercavila a Ontinyent, entre nanos i gegants dels dos pobles. Què dieu? Ui, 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 sembla que no ho tenen molt clar. Ens ho haurem de treballar molt si volem que els d'Albaida tornen la visita al poble del costat. Serem capaços? Ho veurem al final del programa. Ontinyent i Albaida no només disfruten dels tocs de campanes i dels gegants i cabuts. També conserven un fum de dolços tradicionals, com els carquinyols, les mones i les fogasses, els pastissers de moniato, les monjàvenes, el codonyat. Però si hi ha un dolç pel qual rivalitzen, eixe és el de les anous fondant. I perquè ens parlen d'esta delicadesa tan dolça, he quedat en un obrador amb Teodoro Mora, pastisser d'Ontinyent, i Rafa Soler, pastisser d'Albaida. Només de pensar-ho se'm fa la boca aigua. Què esteu fent així pastant? Bueno, doncs estem fent les típiques anous al fondant i intentem fer-les el millor que sabem i amb la major il·lusió que sabem. En què època creus que van començar a Ontinyent a fer-se les nous al fondant? Nosaltres en l'any 1870 ja les fem. No és que ho diga jo, hi ha una documentació i això avala qualsevol comentari, no? Jo la referència que tinc de quan m'abuelo vas començar era 1926. O sigui que les nous al fondant són originàries d'Ontinyent? No ho sé. Els pastissors i les nous fondant, l'origen Albaida. No. Sí. No. Originaris són d'ací, d'Ontinyent. No, els d'Albaida són més famosos. I segur que algú vindrà d'allà a comprar-ne, segur. A Albaida van els ontinyentins a comprar nous al fondant? Sí, nosaltres tinguem alguns clients d'Ontinyent que venen i mos compren. Nosaltres, evidentment, tenim clients de Xàtiva, d'Alcoi, de Gandia, però que jo recordo, Albaida crec que no. On estaria l'èxit? Per què agrada tant a Ontinyent i Albaida les nous al fondant? Jo crec que l'èxit és que és un producte exclusiu. Nosaltres la matèria prima la cuidem però a lo màxim per a que sigui un producte de molta garantia. Igual que nosaltres de generació en generació hem anat elaborant-lo, el client també de generació en generació ha anat comprant-lo. En Albaida és típic la nou al fondant i la llema. Els dolços, com així en Albaida, no se'n fan en tota Espanya. Les especialitats de Casa Mora. Això és insuperable. Impressionant. Estan molt bones, les d'Albaida. No n'hi ha comparació en lo d'Ontinyent. I si vols quedar bé amb algú, compra les gemmes i les anous de Albaida, regala-les i veuràs com t'ho diuen. Fer un bon regal a una persona volguda, una caixeta d'especialitats, quedes com una reina. A més, tinc entès que és un dolç reial. Així és. Nosaltres som proveïdors de la Casa Real des de l'any 1877 per mediació de don Luis Mayans, que era un ministre d'Alfons XII, que estava molt així en Ontinyent, i Alfonso XII ens va tindre l'honor de donar-nos el títol de proveïdor de la Casa Real. Acabem de veure que en estos dos pobles saben disfrutar de les anous en totes les seues formes, però sabran obrir-les sense usar un trencanaus? No valen ni les trencanous ni les dents. A veure, tire! Clic-clac, ja està obert. Podrà? Un poc més. Ja està. Intenta-ho. És fàcil. Podràs o no? Que sí, a veure... Sí que s'ha trencat, Albaida i Ontinyent ostenten títol de ciutats de principis del segle XX. 1904 Ontinyent i 1906 Albaida. Podríem dir que són de la mateixa quinta. A Ontinyent fan el cant dels Angelets, tot un tresor de la música antiga valenciana, on 16 xiquets triats per a l'ocasió fan un cant que remunta al segle XVII. Albaida, per la seva part, fa l'Arbolà. Els xiquets ixen dels 34 pobles de la vall amb fanalets.
Són dos pobles amb una gran tradició musical. De fet, tenen 3 bandes a cada poble. I mentre Albaida disposa del primer conservatori amb estudis de xirimita, a Ontinyent va néixer José Melchor Gomis, autor de l'himne de Riego, himne que va deixar molt despistat el tenista d'Ontinyent, Juan Carlos Ferrero, a la final de la Davis. What the fuck? Come on! What the fuck? Els carrers d'Ontinyent esperen la visita dels gegants d'Albaida. Saldaran els del poble del costat el seu deute històric o hauran de continuar esperant? Estem de sort! En un tancar d'ulls, cercavila de Germanor al poble del costat. Ens van conèixer a festes de Muro, en el comtat, a festes de moros i cristians. Em va enamorar la preciositat de les xiques d'Ontinyent i la seva simpatia. Em va agradar, el vaig veure allà. Mira quin xiquet més guapet. El dilema va ser on casar-nos. No volia ell casar-se a Ontinyent. No sé, jo tampoc volia Albaida. Al final la solució va ser salomònica. A mitjan camí ens vam quedar a l'ermita de Sant Vicent d'Agullent. Ma mare volia que ens quedem en Ontinyent i sa mare volia que ens quedàrem en Albaida. Va guanyar Ontinyent. Que si estiguérem visquent a Albaida tampoc passaria res. Els meus amics em deien, te n'anies a la mer a viure. Bé, és el malnom d'Ontinyent així a Albaida, no? Moltes vegades és el tema de la capitalitat i sempre hi ha una miqueta de polèmica, no? Que si Albaida es diu Albaida perquè abans era la capital de la vall, però bé, realment és una piquera i... Però en definitiva es diu la Vall d'Albaida. Sí, al final es diu la Vall d'Albaida, però per el riu. Anem a intentar que la nostra filla, que està a punt de néixer, siga d'Albaida d'Ontinyent. Anem a escriure-la a Ontinyent, però per a que no perga Albaida, anem a batejar-la en Albaida. Li posarem de nom Laia. Estic a la plaça de la vila d'Ontinyent i està plena. La gent no s'ha volgut perdre esta cita històrica. Escolteu, menuts i majors, això diu que era una vall, i en la vall hi havia 2 pobles, Ontinyent i Albaida. Allí vivien nanos, gegants i cabets, però mai havien ballat junts, fins que va arribar un dia que els gegants d'un poble i de l'altre van decidir juntar-se. Eixe dia és avui. Voleu veure els gegants dels 2 pobles desfilar? Sí! Que comence el ball dels gegants d'Ontinyent i d'Albaida. Al final, Albaida ha complit i els veïns d'Ontinyent els han rebut amb els braços oberts. Quin programa el d'avui! Hem començat discutint pel nom de la vall i la capital de la comarca. Hem acabat tots junts desfilant al so de la xirimita. I és que, tot i que de vegades les rivalitats semblen gegants, no hi ha com riure-se'n perquè es tornen minúscules com nanets. O ens n'anem amb un somriure a la boca. Que menjar dolços reials no es fa tots els dies. Així que els campaners d'un i altre poble ja poden fer sonar les campanes per a dir a la gent de la vall que el poble del costat va estar ací. ¿Tu saps on està Paco? Paco? Crec que se n'ha anat. Però si no he pogut ni dir-li adeu. Anem a buscar-lo. Paco! Ui, vaja, os sopes amb els del que jo pensava. No. Mare a mi, ai mare, mare.